les fotografies fruit de la seva estada a la Sarajevo assetjada de 1993 amb la intenció de produir moments de reflexió. L'autor ens apropa a la realitat més punyent que mai recorda entre tots els conflictes bèl·lics que ha cobert com a periodista. El setge de Sarajevo, nom del treball, ens apropa més a la humanitat que a l'esclat, més a les mirades perdudes o incisives que als moviments bèl·lics. El setge de Sarajevo és un treball amassat amb la proximitat. El fotògraf no és un dels clients assidus del Holiday Inn, l'únic hotel dempeus a Sarajevo en el que els periodistes estrangers poden trobar allotjament. Gervasio es transformà en sarajevita i visquent les mateixes restriccions i les mateixes pors. La presentació que va fer dimarts passat a Tarragona respon amb contundència el sentit de córrer pels carrers d'una ciutat acribillada amb més quilos de material fotogràfic del que permet el sentit comú. Però el que més impressiona és el consens entorn a Gervasio. Tothom que l'ha tractat en les circumstàncies difícils en les que ha estat treballant el té com a un excel·lent company. Escrit queda en paraules d'autors com a Juan Goytisolo i Arturo Pérez Reverte. Nosaltres ho vam sentir dit en el mateix Sarajevo de persones vinculades amb el periodisme. I aquí, en la quietud i en el confort d'aquest locutori, hi estem d'acord.
Bona nit. Aquests eren Madredeus i això és Música per la Pau. Com cada dijous, el Romà Soler, Martí Pineda, Josep Maria Iago i, com no, Joan Maria Bertran als controls, us donem la benvinguda. Avui, aquí hi havia d'haver el Gervasio Sánchez, del qui el Romà, amb el seu to poètic de sempre, ha parlat fa un moment. El que passa que el Gervasio Sánchez no hi és. No hi és perquè va haver de marxar per les seves coses cap a Saragossa. Llavors, el que intentarem fer serà comentar una mica la inauguració de l'exposició a la Casa Castellarnau, la presentació del llibre, El setge de Sarajevo. Intentarem portar aquí, si no el Gervasio, almenys alguna de les coses que el Gervasio va dir en aquesta inauguració, i comentarem una mica algunes de les fotografies. El Romà i el Martí van estar, ja ho sabeu, a Sarajevo amb un comboi de Música per la Pau, coneixen la ciutat, van viure també tot el que el Gerba reflexa amb les seves fotografies, i per tant podrem comentar una mica el tema aquest. La inauguració de l'exposició, la presentació del llibre, la intervenció del Gerba. El Gerba, cal remarcar que és un periodista objectiu, però no és un periodista neutral. En aquest tema, ell té molt clar de què va el conflicte a l'ex-Iugoslàvia. Per ell, el tema, i evidentment, com deia el Romà, nosaltres hi estem d'acord, el tema és que a Bòsnia el que hi ha és una agressió dels radicals serbis, dels governants i els polítics serbis, no del poble serbi, contra el poble, contra els ciutadans de la República de Bòsnia-Hercegovina. Una república que està formada, com deia ell, per serbis, croates, jueus, ateus, fills de matrimonis mixtes, musulmans, etc. Llavors, ell comentava aquest punt i al llarg de la seva intervenció va anar exposant d'alguna manera aquesta realitat, aquesta agressió, i també principalment va anar exposant la inoperància dels governs occidentals. Ell deia a tots els nivells, governs de l'Estat, dels estats, de les autonomies, de les regions, fins i tot municipals, davant aquest conflicte. El Gerba explicava també que ell no pensava anar a Bòsnia, havia estat a la guerra de Croàcia, però va coincidir en un bar amb un periodista americà, Santiago Lyon, que havia anat a buscar el cadàver d'un altre periodista català, el Jordi Pujol, i van estar comentant el tema aquest. Llavors, de la seva intervenció llegeixo concretament el que comentava abans d'aquest viatge. Comentava: la realidad ha sido aún más ignominiosa de lo que imaginábamos. En el mes de mayo de 1992 tuve ocasión de conversar en Belgrado con el enviado especial de Naciones Unidas en Bosnia, el español José María Mendiluce. El horror que vive Bosnia supera la imaginación humana, me dijo en aquella ocasión. Pensé que estaba exagerando. Se trataba de un país a 3 horas en coche de la frontera italiana, visitado anualmente por centenares de miles de turistas europeos. 2 días después pude ver con mis propios ojos centenares de casas quemadas, pueblos enteros destruidos. Hace escasamente 2 meses Mendiluce decía en un programa de radio: estoy seguro que la mayoría de los informes alarmantes que enviaba a Ginebra y a Nueva York jamás llegaron a su destino. Bé, aquestes eren les paraules del Gerba en aquesta inauguració, parlant de quan ell encara no havia anat a cobrir aquest conflicte. Unes altres paraules també que ens poden fer conèixer una mica la seva opinió en relació a aquest conflicte són aquestes que llegia el Martí. Aquestes farien referència a la situació dels ciutadans bosnians, concretament, no? Diu: imagínese el oyente o la oyente que su casa es asediada por paramilitares armados hasta los dientes. Destrozan la puerta principal, ocupan el recibidor, las habitaciones de los niños, la cocina, y siguen avanzando.
Usted se defiende como puede. Resiste durante meses sin agua, luz y calefacción, con temperaturas de 15 grados bajo cero, las continuas embestidas de los sitiadores. La comunidad internacional le aplica un embargo de armas y tampoco lo defienden. Ha visto morir de inanición y frío a parte de su familia. Ha perdido el contacto con sus padres o suegros, que quizás han sido asesinados. Su mujer o su hija de 15 años han sido violadas por una horda de salvajes. Cuando el único cubículo que le queda es su habitación de matrimonio, cuando está dispuesto a morir por dignidad, defendiendo lo que siempre fue suyo por generaciones, aparecen los hombres de Ariel, con su vestimenta blanca, y le dicen que se siente a negociar de igual a igual con los responsables de su tragedia y la de su país. Le llaman señor de la guerra a usted, que hasta hace 2 años y medio era un pacífico ingeniero, labrador, abogado o profesor de universidad. Y encima le acusan de fundamentalista cuando nunca se preocupó por la confesión religiosa de su carnicero, su vecino o su compañero de trabajo. Hace unos meses, la redactora en jefe del diario Oslobođenja, la serbia Bordana Kesevic, le preguntó en Sarajevo a David Owen, uno de esos hombres de Ariel y copresidente de la Conferencia de Paz para la antigua Yugoslavia: ¿por qué los europeos nos obligan a sentarnos en la misma mesa con personas como Radovan Karadžić, jefe de los radicales serbios, considerado culpable de crímenes de guerra contra la humanidad, cuando ustedes se niegan sistemáticamente a negociar con miembros de grupos terroristas? Aquests eren alguns fragments de la intervenció del Herba. Potser ara valdria la pena recordar que l'exposició està oberta fins al 19 de març a la Casa Castellarnau i està formada per 76 fotografies, les mateixes que apareixen al llibre. Tant l'exposició com el llibre tenen el mateix títol, El setge de Sarajevo, i llavors el llibre el té dividit, el Herba, amb diferents apartats. El que hi surt sobretot és la gent de Bòsnia, i llavors potser valia la pena, aquí estem amb el Romà, amb el Martí, ells van estar a Sarajevo, i a mi se m'acut preguntar-vos si veient aquelles fotografies us va recordar el viatge que havíeu fet, si vau veure cares familiars, trets familiars. Sí, evidentment, alguna de les fotografies ens recordaven moments de la nostra estada. Per exemple, hi havia una fotografia que era del centre de Sarajevo i on hi havia un edifici força modern, on quedaven unes arcades per sota de les quals es podia passar. I el Romà i jo concretament ho vam estar comentant, que ens va recordar que cada dia, quan tornàvem cap al pis on vivíem amb una família, quan tornàvem des de la plaça de la Presidència cap allà, cada dia havíem de passar per allí sota. I concretament ens va fer recordar que la primera nit que vam ser a Sarajevo ens acompanyava un artista, crec que era un dissenyador, ens acompanyava a la casa aquesta, amb la família, que nosaltres evidentment no coneixíem res de Sarajevo, i a Sarajevo no hi havia llum al carrer, estava tot a les fosques. Nosaltres vam sortir de l'edifici on treballàvem durant el dia, a les fosques, doncs la veritat és que nosaltres no veiem res, era una nit sense lluna, i pràcticament entreposàvem amb les aceres, entreposàvem en tot arreu, de poc entreposem amb les columnes d'aquest edifici, i en canvi vam veure que el noi que ens acompanyava es movia molt bé, es havia acostumat ja a moure's a la nit per la foscor, i ens guiava amb tota facilitat pels carrers cap al pis, no? I és més, ens vam donar compte de que l'endemà nosaltres mateixos ja érem capaços de moure'ns en plena foscor a la nit pels carrers de Sarajevo. Ràpidament ens vam haver d'acostumar a anar de nit sense llum pels carrers, no? Encara que la primera nit realment
una situació molt estranya. Jo diria que la ciutat apareixia com a fantasmagòrica, no? Sé que passava un cotxe a tota velocitat i enlluernava una part del carrer i això t'ajudava a caminar una mica. Després havies d'anar a poc, com tantejant, i, bueno, doncs, no ho sé, ens va sorprendre una mica aquella primera nit, veure una ciutat gran com Sarajevo absolutament a les fosques i nosaltres caminant pels carrers pues, sense saber massa bé on trepitjàvem, no? Jo recordo que vaig veure una fotografia del jefe que era un comerç amb els vidres trencats, amb les llunes trencades, destrossat, com són la major part dels comerços a Sarajevo, i me'n recordo a prop d'una església i del Holiday Inn, molt a prop d'on comença l'avinguda dels franctiradors, com els darrers dies que vaig estar, que recordem va ser a final de març, principi d'abril, i semblava una situació calma, que amb la primavera i tot podia induir a l'esperança. Em va sobtar veure com ja posaven unes noves llunes en un d'aquells aparadors de botiga gran i tal. Ho vaig trobar com a un signe d'esperança, no? Jo ara em pregunto si aquestes llunes encara són en peus. Encara estan bé. I una altra cosa que recordo i també es pot lligar amb això és l'esforç de normalitat, no? D'una ciutat amb una cultura més molt propera a la nostra i com malgrat aquestes restriccions absolutes d'aigua, de llum als carrers, de llum a les cases, moltes nits, se continuava fent activitats com un festival que no tenia res d'enviar, un festival per als nens a l'hotel Holiday Inn, amb tots amb els vestits lúcids, o com veure assajar l'orquestra del Teatre Nacional, no? Com que a vegades sense tots els instruments que necessitàvem per segons quina peça, no? I això és el més frapant, no? Aquesta incidència en la dignitat, no perdre la dignitat. Allí algunes fotografies a mi també que em van xocar força són, evidentment, les que hi surten nens, les que hi surten crios. Llavors hi ha, per cert, la que surt al cartell, que es veu allí al vidre d'un cotxe, una finestra d'un cotxe, amb unes cases infantils allí mirant a través del vidre, que està completament acribillat a trets. I llavors molts dels comentaris que fa el Herba al llibre, molts dels peus de foto, fa referència a que moltes de les víctimes a Sarajevo han sigut nens, perquè d'alguna manera són els nens també els qui han de fer cua o havien de fer cua per aconseguir aigua, per aconseguir aliments, per aconseguir l'ajuda humanitària dels camions de l'ONU. Llavors també comenta, amb algunes altres fotos també bastant impressionants, que una mica la gent de Sarajevo estava vivint una mena d'equilibri una mica pendent d'un fil, és a dir, que els serbis que estaven assetjant la ciutat aconseguien, per una banda, anant disparant especialment els franctiradors i amb els obusos també, algunes de les mortalitats que van fer els obusos, aconseguien, per una banda, crear por, aconseguir morts, i per altra banda aconseguien que
la gent tingués un estat de por o d'un equilibri psíquic tan precari que només amb l'enrenou dels trets, l'enrenou dels obusos, tot això podia, diu ell, desmoronar-se com un castell de cartes. Vosaltres vau veure una mica aquest ambient, aquesta... Sí, però primer volia fer referència amb els nens, o sigui, després de 2 anys seran 3 anys d'assedi, no es pot pretendre... Nosaltres ens preguntem què fan aquests nens que apareixen, per exemple, a les fotografies del Herba, jugant dalt d'un cotxe, pels carrers de Sarajevo, amb el perill que comporta. Imaginem, després de 2 anys, la necessitat dels baixos de sortir, pot més, a vegades això m'ho van dir, pot més que aquest perill que al final potser s'assumeix. I em van anant per un barri, em van assenyalar on van morir 5 nens que estaven jugant a futbol en una mena de pàrquing de les cases i tal. Que ara em fa pensar també en un altre fotògraf també objectiu però no neutral, que és el Miquel Ruiz, de Fotògrafs per la Pau. Si recordeu les fotografies també que va fer a Sarajevo, hi havia algunes que es veien nens jugant en algun dels moments que no hi havia, quan hi va haver l'alto el foc, nens jugant per les teulades, allò amb actituds inverosímils de les ganes de sortir de les cases i de bellugar-se. Sí, me penso que és important no concebir-se, no imaginar-se la guerra com que anihili tots els impulsos. Malgrat la gana, malgrat les necessitats bàsiques no cobertes, la gent, per exemple, les noies continuen, això un reportatge del País Hostil, les noies continuen maquillant-se i una mica també com a signe de dignitat, de soberbia. Twice, 'cause it's another day for you.
got blisters on the soles of her feet. She can't walk, but she's trying. Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise. Oh, think twice, it's just another day for you, you and me in paradise. Just think about it. Oh Lord, is there nothing more anybody can do? Oh Lord, there must be something you can say. You can tell from the lines on her face. You can see that she's been there. Probably been moved on from every place. 'Cause she didn't fit in there. Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise. Oh, think twice, it's just another day for you, you and me in paradise. Just think about it. Think about it. It's just another day for you and me in paradise. It's just another day for you and me in paradise. Just think about it. Just think about it. Bé, com cada dijous el temps ja se'ns tira a sobre, llavors exposició del Herba segueix fins al 19 de març a la Casa Castellarnau, val la pena veure-la, i en relació al viatge aquest que vau fer, pues, encara que només sigui com a homenatge en aquesta dignitat de la que parlàveu, de la gent de Bòsnia, de la gent de Sarajevo, doncs farem un programa properament dedicat en aquesta dignitat. Un altre tema que tenim aquí és que el proper dilluns s'inaugurarà la Setmana Cultural Gitana, una setmana cultural gitana que organitza SOS Racisme. Llavors aquesta setmana tindrà una exposició també sobre la cultura gitana a l'antic Ajuntament, una exposició que després anirà cap al Centre Cívic de Torreforta i després al de Bonavista, i després alguns altres actes com pot ser la projecció d'unes pel·lícules, la Tarantos i Montoyas i la pel·lícula El tiempo de los gitanos de l'Emil Kusturica. Després també hi haurà una xerrada i el dissabte, dia 4 de març, al Centre Cívic de Bonavista, a les 6 de la tarda hi ha una xerrada audició sobre el cant flamenc i a les 10 de la nit l'obra de teatre Har, de la companyia Junco Teatre. I esteu invitats i no està de més recordar que fa pocs dies a Àustria mataven membres d'aquesta col·lectivitat, gitanos, els neonazis, que sempre estan al tanto. Justament aquest tema també, agressions racistes, fa un parell de dies llegíem als diaris que un ciutadà gambià que havia sigut agredit a Barcelona per un grup d'esquins
Doncs bé, van detenir els esquins un any més tard, o sigui, ara fa 4 dies. Els van jutjar i resulta que els han absolt per falta de proves, perquè resulta que el senyor Canvià havia sigut expulsat en virtut de la llei d'estrangeria. També fa poc hi ha hagut també la sentència d'un altre judici, també un ciutadà guineà